Hola, som 4 nens i nenes de 5è i avui us expliquem el problema que tenen les abelles de la mel. Les abelles estan morint i elles són les encarregades de fer el 90% de la pol·linització, el primer pas de la reproducció sexual de les plantes en flor. Les abelles són les encarregades de fer una gran part de la pol·linització i gràcies a elles tenim noves plantes que fan nous fruits i noves plantes. Elles participen extraient el pol·len i donar-se-lo a una altra flor. Quan arriben a una flor, deixen anar el pol·len que passa pel pistil formant un tubell fins a l'òvul. L'òvul es fecunda i el pistil es fa més gran. L'òvul fecundat es transforma en llavor i el pistil en fruit. Al final cau al terra i si la llavor troba les condicions adequades, germina una nova planta. Les causes de la desaparició són que hi ha un àcar que es diu berroa destructor, que es xucla la sang i es mora. També l'ús de monocultius i els plaguicides que posen els agricultors en els seus cultius. Les conseqüències són que paren de créixer plantes, que elles són les que ens donen els aliments, però no només a nosaltres, sinó també als animals, i ells també són els nostres aliments. Un altre dels problemes són que les plantes neteixen l'aire i si desapareixen no canviaria diòxid de carboni per oxigen. Les solucions són impedir l'ús dels plaguicides i l'augment dels monocultius. Les conclusions són que les abelles de la mel s'estan morint i elles són molt importants per a nosaltres. Fan el 90% de la pol·linització de les plantes en flor. Així que les hem de salvar de l'àcar berroa destructor, de l'ús de plaguicides i de l'augment de monocultius. A més, la seva